L'alegria es desbordava quan han sabut que s'emporten el màxim guardó. Els abraços, les felicitacions, els crits han pres el casal. El guardó coincideix amb els 120 anys de la comissió. Convent de Jerusalem va obtindre el primer premi el 2010 i el 2011. L'artista en el 2011 també era Pedro Santaeulàlia. La comissió ha fet 13 màxims guardons al llarg de la seva història. Ara és moment per a que jutgen vostès mateixos. Qui paga mana és el lema clar i contundent, igual com esta falla que té totes les característiques de l'estil del seu autor. La figura central és un Maharajà que paga i mana molt. Ell paga a tots els que l'involten i els paga perquè facin el que ell mana. 240.000 euros invertits en esta falla, la segona més cara d'este exercici. I no ens oblidem dels altres components del podi. Certa decepció. Hi ha hagut a la falla Nou Campanar, que esperava repetir el guardó de l'any passat. El monument de Julio Monterrubio era el de més pressupost, 315.000 euros, però s'ha quedat en segon lloc. El president de Nou Campanar ha felicitat Convent i ha respectat la decisió del jurat. Així i tot, els membres de la comissió es mostren molt orgullosos de la falla que han construït enguany. La sorpresa l'ha donada la falla sueca Litera d'Azorín, que ha quedat en tercer lloc. Després d'uns anys d'estar relegada, ara ha tornat a figurar entre els primers. Tota una alegria per a la comissió.